anterior vam començar, que és la faràndula de l'escola, dedicada a un conte infantil. Vam començar el curs passat amb en Patufet, personatge que dona nom a la nostra biblioteca, i també vam començar amb les cols, que són els alumnes de P5. Per completar el conte, doncs, ens faltava un personatge, que era el bou. I avui, gràcies a la donació d'Antonet i la feina de cosir de la senyora Nieto, la il·lusió que hi ha posat en David Madeu, el fuster, avui els podem estrenar. Però no és l'únic que estrenem. Tot bon conte es mereix una bona banda sonora. I ara en tenim una, de composada per en Josep Loredo i enregistrada per la Cobla La Principal d'Olot, i que representa tot el conte d'en Patufet. A tots ells, moltíssimes gràcies, un fort aplaudiment i comencem. Esperem que us agradi.
gràcies també als balladors, a les cols de P5 i als nens de cicle superior que han portat i han fet tan bé de patufet i de bolo. Un aplaudiment.